El president de Convergència i Unió i cap de l'oposició al govern de la Generalitat, Artur Mas, ha estat a l'Escala aquest cap de setmana per viure de primera mà una nit de pesca a una tranyina. Diumenge a la tarda, Mas, que arribava acompanyat del seu fill petit Artur, era rebut per una representació escalenca de la coalició nacionalista. Hi eren en Josep Maria Guinart, en Miquel Bosch, Miquel Bonatxera i l'alcaldable Mari Dubé. Primer de tot, el grup es passejava per la platja, on el polític era reconegut per molta gent que s'acostava a saludar-lo. A un dels bars de la platja prenien un aperitiu. Allà coincidien amb representants de l'Escala, tant d'Esquerra com d'Iniciativa, amb els quals conversaven una estona. Acte seguit, tothom es traslladava cap al port, on eren rebuts per Josep Lluís Sureda i per diversos pescadors, a qui Mas anava saludant. Cap a quarts d'11 del vespre i després de fer gel, la tranyina sortia a la mar. Aquest matí, la tranyina del germà Sureda tornava envoltada d'una munió de gavines amb no tanta pesquera com s'hauria volgut. Mas ha estat molt atent durant tot el viatge, interessant-se per tot el que passava. Segons comentava, ha estat una molt bona experiència. Bueno, l'experiència, jo de fet en barques de pesca professionals ja hi havia estat diverses vegades, però el que no havia fet mai encara era pescar de nit a la llum. I aleshores pesquen sardina, pesquen saitó, sobretot anxova, estem a l'Escala, no? L'Escala s'ha de pescar anxova, no? I bueno, la veritat és que hem tingut una bona nit d'estiu, bastant vent, bufat garbí tota la nit, això vol dir que la barca s'ha mogut bastant, però ja ha estat molt bé i és una bona experiència al costat dels pescadors professionals, que això que jo faig una vegada per conèixer-ho, ells ho fan sempre. Molt curiosa la manera de pescar a la llum durant la nit, no? L'altra cosa curiosa és que ho fas de nit, i aleshores, clar, estàs totes les fosques pràcticament, avui no hi havia lluna, pràcticament tampoc, qual vol dir que estàs molt a les fosques, i just hi ha les llums que enfoquen cap a baix del mar, cap al fons, per intentar que el peix, allò enlluernat per aquesta mateixa llum, doncs pugi cap a dalt i aleshores l'encerclen amb una xarxa, no? És emocionant, quan puja el peix. Home, i tant que és emocionant, quan vens la bossa final, aquella bossa final, i aleshores en allà... Heu vingut convidat per la secció local, no? Sí, ja feia temps que m'insistíeu que vingués, que vingués... Que ens trobàvem sempre tocàvem el tema de la pesca. Exacte. L'havíem vist a pescar la tonyina, però no havia pescat mai en tranyina, no? I era una cosa que sabíem que li feia il·lusió, i bé, per fi, doncs, ha pogut... passar l'experiència. Hem passat l'experiència i molt bona experiència. El garbí que ha bufat no ha ajudat gens fent que el mar estigués molt mogut. Segons Josep Lluís Sureda, ha estat un bon grumet i ha aguantat bé. Molt bé, ha estat tota la nit despert, ha estat tota la nit a la coberta i bueno, jo li anava explicant més o menys en què consistia doncs, la nostra feina, en què consisteix doncs, la pesca d'encerclament, que és la més típica de l'Escala, no? I ahir bueno, s'ha mostrat molt interessat i bueno, tota la nit allà pendent, a veure què fèiem, i a veure el peix, a veure els radars, a veure com funcionava tot. No? Ja sembla ser que li ha agradat molt i que li ha fet molta il·lusió venir, no? I que jo crec que un altre dia m'ha assegurat que tornava a venir perquè aquesta nit doncs, la pesquera no ha sigut gaire bona, ha sigut una nit que ha sigut bastant de mal temps, hi havia força vent de garbí, però bueno, ahir m'ha assegurat que l'any que ve doncs, tornava a venir i esperem doncs, que tindrem més sort, no? A veure, amb el garbí, la mar mogudeta i marejades, què tal? Ha aguantat bé? Sí, ha aguantat molt bé. Ell m'ha explicat doncs, que a part d'anar a pescar l'encerclament, aquesta nit a nosaltres doncs, també doncs, ha anat a pescar la tonyina, ha anat a pescar l'arrossegament, vull dir que ja està fet una mica, no? I el seu fill també, tots dos, vull dir, perfecte.